Hola a tots i a totes. En aquest vídeo veurem 3 eines d'intel·ligència artificial que ens ajudaran a millorar la productivitat del nostre dia a dia. La primera d'aquestes eines és Charlie, que ara la veureu en pantalla. Charlie, bàsicament, el que ens permet és poder parlar amb qualsevol tipus de document. En aquest cas, el que farem és pujar-li aquest document, que és un document del Ministeri de Salut del Perú, sobre informació de l'etiquetatge. Com veieu, és un PDF que està escanejat, que no està ni tan sols generat directament en PDF des de l'ordinador. Llavors el que faig és aquest PDF, el pujo aquí, també el podria compartir a través d'un enllaç, i una vegada me l'ha carregat, jo directament puc començar a parlar amb aquest document. Per exemple, doncs aquí baix veieu que teniu algunes instruccions, jo li puc dir que me'l resumeixi. I aquí doncs, ja m'està dient què és el que conté aquest document. Diu, el contenido proporcionado se refiere a especificaciones técnicas para advertencias publicitarias en los alimentos procesados i medios de comunicació, segons el Ministeri de Salut del Perú. Llavors jo aquí puc començar a fer-li preguntes. Per exemple, si tengo un producto alto en azúcar, ¿qué debo hacer? Llavors aquí busca la informació dins d'aquest PDF y aquí em va dient, diu, si tienes un producto que es alto en azúcar, debes incluir una advertencia publicitaria clara y destacada en la cara frontal del envase. Esta advertencia debe indicar alto en azúcar y también debe incluir el texto evitar su consumo excesivo. Com veieu, ja m'està donant la informació dins d'aquest document. I d'aquesta manera jo podria continuar demanant-li coses o inclús doncs, puc penjar un altre document i començar a parlar o interactuar amb aquest altre document. Això em permet simplificar documents que poden ser molt tècnics o inclús simplificar informes o qualsevol altre tipus de contingut que vosaltres compartiu amb aquesta eina. Bé, aquesta seria la primera, Charlie. La segona és Canva. Canva és una eina que és molt coneguda perquè ens permet generar contingut de molts tipus, presentacions, continguts de màrqueting, continguts per les xarxes socials, etc. Llavors, una de les coses que té Canva és que ha incorporat la intel·ligència artificial i té una funcionalitat que és molt interessant, que és que si agafeu qualsevol tipus de document, ja sigui generat dins de Canva o fora, si, per exemple, doncs, agafo aquesta presentació, fixeu-vos que aquí, si me'n vaig a redimensionar, traductor, tinc l'opció de poder traduir aquesta informació a qualsevol idioma. N'hi ha molts, hi ha 100 i pico, si no me'n recordo malament, i doncs, imaginem-nos que jo aquest document el vull traduir a l'anglès, puc escollir inclús en quin to vull fer aquesta traducció, en aquest cas li diré que m'agafi el to original, i quines són les pàgines que vull traduir, que les agafaré totes, excepte la pàgina 1, que és una imatge. I ara tinc l'opció o bé de traduir aquest mateix disseny o crear una còpia. Faig traduir i automàticament em genera una altra versió que, com veieu aquí, doncs ja està tot en anglès. L'avantatge principal de la traducció amb Canva és que no només em tradueix el text, sinó que també em tradueix el text però mantenint-me el disseny, que és diguéssim que és el valor afegit. Perquè sí que hi ha moltes eines que fan traduccions, però no n'hi ha tantes que et mantinguin el disseny. Això està molt bé perquè, com que tradueix inclús documents en PDF, jo li podria penjar les meves fitxes tècniques o manuals o procediments o qualsevol tipus de documentació que tingui a l'empresa i, com veieu, de manera molt ràpida puc tenir-ho disponible en altres idiomes. Aquesta eina sí que té un cost, però és un cost molt reduït. Parlem d'aproximadament uns $11 al mes per un equip de fins a 5 persones. Per tant, doncs, si mirem el cost d'haver de fer totes aquestes traduccions i tota aquesta feina manual d'aplicar les traduccions a disseny, veiem que realment ens estalviem diners i també podem ser molt més productius. I la tercera eina que us recomano per millorar la productivitat és Copilot. Aquesta sí que és una llicència
de pagament que es sincronitza automàticament amb tot el que és Microsoft 365 i el que ens permet és aplicar la intel·ligència artificial dins de totes les aplicacions que nosaltres fem servir en el nostre dia a dia. Si treballeu amb Google, també comentar-vos que Google ja ha anunciat el seu propi Copilot, que tindrà un altre nom, però tot això que us mostro també es podria fer en el cas que treballeu amb la suite de Google. Bé, què és el que podem fer amb Copilot? Doncs, com veieu, jo estic dins del meu núvol de Microsoft, que també és molt positiu perquè m'assegura que tot el que jo estic compartint a través d'aquesta eina és totalment segur, perquè treballem com diguéssim en una caixa negra. I aquí el que puc fer és generar coses, perquè puc demanar-li, doncs, per exemple, genera un esquema d'un elevator pitch per presentar un nou producte de xocolata a un client potencial. Jo li puc demanar, igual que amb el ChatGPT, com veieu, doncs li pregunto i em genera aquí el que seria l'elevator pitch. I una altra de les coses que puc fer és que directament puc interactuar amb la informació que jo ja tinc dins del meu usuari de Microsoft. Per exemple, li podria demanar quan és la meva pròxima reunió amb la Sara Puig. Fixeu-vos que ara el que fa és anar buscant, em poso aquí dalt, i em diu la teva pròxima reunió amb la Sara, i a més em posa la seva fitxa, és el 22 d'octubre a les 12:15. La reunió durarà 1 hora fins tal, i aquesta reunió és part del projecte tal. I em passa directament el que seria l'enllaç a la reunió. Bé, com veieu, doncs, està totalment integrat amb la informació que jo ja tinc dins del meu calendari. Una altra cosa que és bastant interessant també és que li puc demanar resums de reunions. Per fer-ho, obriré un nou xat i el que faré és demanar-li que em fes-me un resum de la reunió de Teams amb la Valesca el dia 2 d'octubre. I una vegada ha accedit a la informació d'aquesta reunió, com veieu, el que fa és mostrar-me un resum de tot el que es va dir. Interessant és que Copilot, si ho tenim activat, automàticament ens genera una transcripció de les reunions que tenim a través de Teams i automàticament, a partir d'aquesta transcripció, podem demanar llistats d'accions, resums, com això que acabo de fer, generació d'informes, etc. Cosa que, doncs, com veieu, ens permet millorar molt la productivitat perquè són coses que de vegades s'han de fer i ens treuen un temps molt valuós per poder dedicar-nos a fer altres coses. A banda d'això, també comentar-vos que Copilot està totalment integrat dins de les aplicacions de Microsoft 365. Per exemple, si jo obro un Word, un document en blanc, com veieu aquí dalt, doncs em fa alguns suggeriments amb intel·ligència artificial, ja sigui crear una proposta basada en un arxiu, redacta memoràndums o redacta un document. O directament amb un prompt, amb una instrucció, li podem demanar què és el que volem que faci. Per exemple, imaginem-nos que volem crear un esborrany per reclamar una factura impagada. Doncs aquí li podria dir redacta un esborrany per reclamar una factura impagada. Fixeu-vos que si no faig res i m'espero una miqueta, la pròpia intel·ligència artificial ja suggereix com hauria de millorar aquest prompt, aquesta instrucció, perquè sigui més acurada. Llavors aquí m'ha afegit amb un to professional i respectuós, incloent-hi els detalls de la factura i el termini. Si li dono aquí a la tabulació i m'espero, ara continuarà de pagament i ofereix assistència en cas de dubtes. A veure què més em posa. Jo esmenta també les conseqüències de no complir amb el pagament dins del termini establert. D'acord, em sembla bé, per tant, ho afegeixo també a la instrucció. I ja està. Això ja no cal, per tant, ho deixo fins aquí, fins establert, i l'envio. I ara m'està generant un esborrany. Com veieu aquí, ja em poso en contacte amb vostè en relació amb la factura número tal, a més el tal, per un import de tal. I, m'ho fa de tal manera que
li dono alternatives i les dades de contacte, etc. Aquí podria fer diferents coses. Puc o tornar-lo a regenerar perquè aquest no m'agradi, el puc conservar o li puc donar alguna instrucció, per exemple, fes-lo més curt. I ara m'ha fet la mateixa versió amb tot el contingut que li havíem dit abans, però una miqueta més curt. I ara, si m'agrada, li puc donar a conservar i, en cas contrari, també podria anar a veure la versió anterior. I ja podria treballar. D'aquesta manera podem generar qualsevol tipus de document. Bé, això era un exemple dins de Word, però us posaré un altre exemple de com funciona Copilot. Copilot, ja us dic, està integrat a totes les aplicacions, però us ensenyo quines són les més habituals. Aquesta, ja directament, és dins de Teams, o sigui, dins de l'Outlook, perdó. Llavors aquí, si jo faig correu nou, de la mateixa manera, puc o bé començar a generar a través de Copilot o inclús fent referència a diferents arxius. Una de les funcionalitats més interessants d'Outlook és que si jo entro, per exemple, a un correu, entrarem en algun que tingui aquesta mateixa. Si us hi fixeu, si és una llista de correus, jo el que puc fer és demanar-li un resum per Copilot. Llavors em comença a llegir tots els mails de tal manera que ja em fa un resum. Si me'n vaig a una llista que sigui una miqueta més llarga, per exemple, no sé si aquest té més correus, perquè també veieu que treballa amb diferents idiomes. I aquí, doncs, igual, em va fent una mica de resum de tots els correus i em va referenciant cadascun dels correus als quals apunta. Això seria dins de l'Outlook. Podem fer o bé directament els esborranys o bé aquests resums que són bastant interessants. I doncs, també ho tenim integrat dins de l'Excel o dins del PowerPoint. Us faig un petit exemple també en el cas del PowerPoint. Aquí seria per generar presentacions. Llavors aquí, com veieu, també se'm moure automàticament el Copilot i li puc demanar que em generi una presentació a partir d'un arxiu. I ara selecciono l'arxiu i li faig enviar. Un cop llegit, automàticament, com veieu aquí, apareix la presentació i inclús em diu que ara entrant a l'opció del designer puc començar a posar-li el format maco, perquè diguéssim que el Copilot només m'ho posa en brut, però a través del designer jo li puc anar aplicant el disseny a cadascuna de les diapositives. Com veieu, aquestes aplicacions de Copilot dins de la suite de Microsoft ens permeten millorar la productivitat de tots els programes. Hem vist alguns exemples, però també ho tindríem a l'Excel, ho tindríem al OneNote, ho tindríem al Teams i hi ha moltes més aplicacions que fem servir en el nostre dia a dia. Doncs fins aquí aquestes idees d'eines que ens poden ajudar a millorar la productivitat. Espero que us hagi aportat coneixement i fins aviat.